presentació de l'ICE de la Universitat Autònoma de Barcelona, us vull donar la benvinguda a la segona trobada de Mirades de Mestres. Vull començar aquesta brevíssima presentació agraint a les escoles i a totes les persones que heu participat en aquest projecte que s'ha cristal·litzat en l'elaboració d'una sèrie de vídeos que avui seran objecte de reflexió i de debat. Vull agrair-vos la vostra participació i també vull agrair la coordinació, la tasca de coordinació i de conducció del treball que porta en aquesta segona trobada que han fet els meus companys de l'ICE, de Maria Balzac, que tinc aquí a la meva esquerra, la Rosa Gil, que és aquí al davant, l'Albert Díaz, que està amagat allà al darrere per poder passar unes diapositives, i també vull agrair la tasca que ha fet fins al final del curs passat el David Vilalta, que és el company de l'ICE, que en aquests moments ha anat a treballar en una altra institució. Avui fa gairebé un any de la celebració de la primera trobada, vaig mirar-ho ahir, i es va fer el 8 d'octubre, és a dir, que és pràcticament un any just. I el fet que se'n celebri una segona vol dir que aquest projecte s'està consolidant i que podem obtenir, d'una banda, que aquesta pràctica d'elaborar vídeos amb mirada de mestre és un instrument molt potent, no només per mostrar la reflexió que fa el propi docent sobre allò que ha fet, sobre la seva pràctica, sinó que també al mateix temps és un instrument valuós i un instrument molt útil per afavorir el debat i la reflexió de tota la comunitat educativa sobre aspectes que tenen una incidència molt important en l'aprenentatge dels nostres estudiants, com ara la presa de consciència del propi aprenentatge, la funció reguladora del llenguatge, el treball personalitzat, etc. D'altra banda, aquesta trobada, com moltes de les trobades que s'organitzen en el nostre ICE i en altres àmbits, ens permet de pensar que aquests espais, que aquests formats, que aquests espais de reflexió conjunta i cara a cara, donat que de vegades ens veiem més a través de la visió dels vídeos o a través d'altres contactes virtuals, són molt importants per poder compartir coneixements, projectes, criteris i també dubtes i neguits sobre la nostra pràctica professional. Jo estic convençuda que aquest matí serà molt profitós. A continuació, la Maria us explicarà amb més detall com està organitzat aquest matí, però abans de passar-li la paraula, em sento obligada a fer un brevíssim també comentari sobre la situació política actual. És difícil no fer-ne, és difícil també fer reflexions en aquests moments complexos i una mica convulsos. El que us vull dir és que l'ICE de la Universitat Autònoma de Barcelona es posiciona al costat i en defensa de les institucions catalanes, especialment en l'àmbit que li correspon, que és l'àmbit de l'educació. Per tant, en aquest sentit, tot i que la nostra web encara no ha sortit cap comunicat, però sortirà la setmana que ve, treballarem en la defensa del sistema educatiu i de l'escola catalana en la mesura que puguem a les nostres possibilitats. Havia preparat un dels múltiples comunicats que han sortit aquests dies en defensa de l'escola catalana. He triat un extracte d'un d'aquests comunicats, en aquest cas el Departament d'Ensenyament, que segur que coneixeu, però llegiré quatre punts perquè ens sembla que, encara que els coneixem, val la pena recordar-los i compartir-los, perquè ara vindran uns temps difícils i complicats i està bé que ens recordem les coses, algunes de les coses que diuen aquests comunicats. Llegeixo aquest comunicat del Departament d'Ensenyament i llegeixo només quatre punts. Diu: l'escola catalana és un exemple de llibertat, convivència, democràcia i plurilingüisme i és una de les principals vies d'integració de les famílies nouvingudes. La professionalitat dels docents i l'autonomia de centre són el puntal del sistema educatiu de Catalunya i en garanteix la pluralitat. Atacar la professionalitat dels docents és injuriar-los i intentar atemorir-los perquè exerceixin l'autocensura en tot allò que pugui perjudicar els interessos de qui els injuria. L'escola catalana és convivència. La garanteix i la treballa dia a dia amb tots i cadascun dels components de la comunitat educativa. Els atacs externs intenten trencar-la i afavorir interessos polítics, mai pedagògics. Em sembla que val la pena que en els dies
que vindran. Recordem que el dilluns probablement tindrem el Departament d'Ensenyament intervingut. Ens recordem aquests valors de l'escola catalana. Moltes gràcies i passo la paraula a la Maria. Bé, gràcies, Anna, per la teva presentació. Bé, bon dia i abans que res, i com molt bé ha dit l'Anna, volem donar les gràcies a totes les persones que han participat en el programa de mirades de mestres al llarg d'aquests 2 anys. Però especialment a les persones que com a representants de l'escola, de la seva escola, han participat en l'elaboració dels vídeos que s'han fet al llarg d'aquest any i que hi han dedicat moltes hores i esforç a pensar sobre temàtiques relacionades amb l'aprenentatge. I han dedicat a això. Els volem agrair la seva generositat i valentia. Com també ha dit l'Anna, volem agrair al David Vilalta, que és una de les persones que va idear el programa de mirades de mestres i que va ser membre de la unitat docent de l'ICE de l'UAB. I a la Dolors Bjork, personal administratiu de l'ICE, que ens ha ajudat a elaborar la nova pàgina web de mirades de mestres. I a tots vosaltres la vostra assistència i participació en la trobada. Aquesta, també com ha dit l'Anna, és la segona trobada de mirades de mestres i de moment han participat al llarg d'aquests 2 anys 19 escoles amb un total de 28 vídeos de temàtiques diverses sobre l'aprenentatge. Les escoles que s'han presentat aquest any són les que es veuen projectades a la pantalla i sense elles aquesta trobada no hagués estat possible. L'any passat es va celebrar la primera trobada i a partir de les demandes que es van fer a través de la valoració que es va fer de la trobada i de la nostra reflexió posterior, s'ha reformulat aquesta sense perdre l'essència del programa. Promoure espais de conversa pròxima amb l'objectiu de generar cultura professional, compartint experiència i deliberant sobre què fem perquè el nostre alumnat aprengui més i millor. Tot utilitzant un instrument molt potent com és el llenguatge audiovisual. El llenguatge audiovisual facilita la comunicació. Val més una imatge que 1000 paraules, diu la dita popular. El llenguatge audiovisual resulta interessant i aproxima a la realitat de les persones. Ara bé, cal ser crític enfront l'alineació que genera un consum massiu, dispers i reflexiu de les imatges. Com deia Umberto Eco, la civilització democràtica només se salvarà si es fa un llenguatge de l'imatge una provocació de la reflexió crítica i no una invitació a la hipnosi. Aquest també forma part del nostre objectiu. En aquest sentit, comptem amb un expert en el món del llenguatge audiovisual, com és en Pere Arcas, periodista, realitzador i guionista audiovisual i multimèdia amb més de 30 anys de professió, que ajuda al llarg d'aquest curs a les persones que han participat en el programa a elaborar aquests vídeos. També li agraïm la col·laboració en aquest programa. El que intentem generar a partir d'aquesta trobada és buscar un espai de debat que s'inici aquí però que es continuï a la pàgina web. La web de Mirades de Mestre intenta focalitzar el debat sobre pràctiques educatives, exercint un pensament crític i alhora curós. Per nodrir aquest espai de debat comptem amb comentaris de gent relacionada amb el món de l'educació, així com són la Neus Sant Martí, el Fernando Hernández, el Juli Palou, entre molts d'altres. Aquests comentaris es van fer visibles l'any passat i es faran visibles en aquesta pàgina web. Un d'aquests moments és en el moment que es fa el butlletí, que l'any passat les persones que estaven inscrites ja el veu rebre, que es fa cada trimestre i que està penjat a la pàgina web. Val? Ara us ho mostraré, bueno, el meu company que està dintre us ho va mostrant. Aquesta és la nova pàgina web. Bueno, veieu que a dalt de tot hi ha a l'inici els vídeos per pensar, vídeos de referència. Hem canviat una mica el format de la pàgina web de l'any passat perquè creiem que no fomentava el debat ni la reflexió. Llavors, el butlletí que us ensenyava abans l'Albert és és on trobareu els 3 butlletins que s'han presentat l'any passat i a mesura que aquest any, amb els nous vídeos, es presentaran nous butlletins, un cada trimestre. Llavors, aquí el que veieu és el comentari, hi ha una petita editorial al principi, una mica a la persona que li hem demanat el comentari, en el qual inclou la foto i una petita introducció de la seva bibliografia, i després hi ha el vídeo i el seu comentari a sota. D'acord? Si us subscriu a la pàgina web, intentarem que cada mes surti una newsletter
en el qual us informarà sobre possibles nous comentaris, si hi ha nous butlletins, etc. Llavors, fent referència aquí a la pàgina web, actualment hi ha vídeos bàsicament de primària. El que es pretén és que l'any que ve hi hagi també vídeos de secundària i llar d'infants. Per tant, ampliar aquesta visió no només que sigui de primària. I això que us anàvem comentant a l'inici és al principi, que hem aprofitat la imatge de la trobada de l'any passat i, per tant, alguns de vosaltres us veureu reconeguts en aquesta imatge. Aquí explica una mica de què es tracta el programa de Mirades de Mestres i a sota que forma part del Pla Innovar per Aprendre. Si mireu a l'índex, hi ha els vídeos per pensar, que trobareu els vídeos de l'any actual, que són tots els vídeos que s'han elaborat aquest any. Veureu que estan penjats però no hi ha cap comentari, perquè sortiran a mesura que es vagin presentant els butlletins. Després, dintre dels vídeos per pensar, també hi ha els vídeos d'altres anys, que en aquest apartat hi ha tots els vídeos que s'han fet fins l'any, en aquest cas, 2016. I es posaran, o sigui, l'any que ve hi haurà la pàgina, diguéssim, els vídeos de l'any actual i els vídeos que són d'aquest any passaran en aquest apartat. I llavors, si cliqueu en un d'aquests vídeos, si ja heu entrat, veureu que hi ha el vídeo sota el comentari perquè aquest any ja s'han fet comentaris. Si volguéssiu participar en els debats, que és una cosa que intentem que es potenciï molt aquest any, si cliques, Albert, perdona, veureu, si baixeu a baix, a baix de tot, aquí, un cop esteu inscrits en la pàgina web, el que podeu fer és fer el comentari, però us heu d'inscriure abans de fer el comentari. A sota de tot també veureu que hi ha el Facebook i el Twitter, que aquest any també han anat funcionant i que s'han anat penjant noves coses d'Innovar per Aprendre i també tenim aquestes dues xarxes socials. Després, dintre dels vídeos per pensar, hi ha les pràctiques amb els vídeos, que aquí de moment només hi ha una pràctica, però el que es pretén és anar penjant pràctiques que feu vosaltres com a claustres o com a gent que ha anat a formar altres escoles i ha utilitzat aquests vídeos, doncs anar-les posant aquí, aquestes pràctiques, perquè puguin servir d'exemple per poder utilitzar aquests vídeos en els claustres i fomentar el debat i la reflexió pedagògica. Llavors, dintre de vídeos per pensar també, hi ha els temes, que són tots els vídeos de tots els anys que els hem estat classificant per temes. És la nostra classificació. Segurament una altra persona que hagués agafat aquests vídeos potser els hagués classificat d'una manera diferent. Però aquí sí que estan tots els vídeos classificats per temàtiques. Després hi ha l'apartat de vídeos de referència. En aquest apartat, com veieu, de moment només n'hi ha un, però també el que es pretén és que es vagi a través de gent que proposi vídeos i que ho valorem a nosaltres com a membres de la unitat docent de l'equip ICE de l'UAB, veure si realment són vídeos que també fomenten i promouen el debat i la reflexió, no propis elaborats per escoles d'aquí, sinó externs d'altres pàgines web. En aquest cas, hi ha un vídeo d'Aprendre de l'Error, que és d'una pàgina web, pensem que és de l'Institut del Museu de Ciències de Boston, que dura 3 minuts i també hi ha d'una peu a parlar i a reflexionar sobre l'aprenentatge. Després, hi ha l'apartat de documentació. En aquest apartat trobareu dos tipus de document, els documents més de llenguatge audiovisual i els documents més pedagògics. En el cas del llenguatge audiovisual hi ha dos enllaços, un que és com elaborar indicacions per fer un vídeo. Un és elaborat per en Pere Arques i l'altre és elaborat per l'IOC. Llavors, els altres documents que hi ha són documents que gent relacionada amb el món de l'educació, com he comentat anteriorment, al moment de fer el comentari en determinades escoles, han fet al·lusió a algun document i llavors creiem que és interessant ressaltar-los a banda dels comentaris en aquest part que es dedica únicament als documents. Llavors, el butlletí, que ja us l'he comentat anteriorment, cada moment estan penjats els 3 butlletins, però a mesura que avanci el curs, cada trimestre anireu veient els nous butlletins. El contacte, que és el contacte on estem nosaltres, a l'ICE de la UAB. Això és el butlletí, que ja hem comentat una mica abans. El contacte, que és això que us acabo de comentar, i el registre't, que si us voleu inscriure a la pàgina web, ho feu a través d'aquest link, i aquí us apunteu. I cada vegada que voleu accedir-hi, teniu la pestanya al costat que posa accedir i llavors podeu accedir-hi per aquí. És una nova pàgina web que creiem que el format de l'any passat no potenciava el debat
i en aquest cas creiem que tindrà molta més sortida i fomentarà molt més el debat i la reflexió. D'acord? Llavors, esperem doncs acomplir l'objectiu d'aquesta de la pàgina, per això, per incentivar el debat i la reflexió sobre l'aprenentatge. Aquesta trobada, tal com heu vist en el programa, està estructurada en quatre grans blocs. Si agafeu el programa ho podreu veure. Hi ha un primer bloc on hi haurà els espais de reflexió, espais on es tracta de deliberar sobre com s'aprèn des de cada un d'aquests tres aspectes que hem posat en el programa, que és consciència del propi procés d'aprenentatge, comunicar per aprendre i espais per aprendre. Com ja he dit anteriorment, nosaltres els hem classificat d'aquesta manera, però segurament una altra persona, si hagués agafat aquests vídeos, potser els hagués classificat d'una manera diferent. En aquests espais el que es veurà serà un vídeo que hem escollit entre molts d'altres, que hem escollit aquests però també podíem haver escollit uns altres, i a partir d'aquests vídeos es generarà una dinàmica per tal que s'hi generi debat i reflexió. Sols sabem el que sabem, però junts multipliquem molt. El debat creiem que és una manera de començar a parlar a partir de les idees de cadascú, de les persones que som aquí. Llavors, com a les aules s'inicia a partir de les idees inicials dels alumnes. La finalitat d'aquestes taules en cap moment és transferir coneixement, sinó que es vol potenciar que vosaltres, a partir de les idees de tothom, pugueu qüestionar, compartir experiències, reflexionar, modificar o no les vostres idees. Llavors, en segon lloc, un segon bloc en el programa on hi ha descans però a la vegada hi ha contactes. En aquest espai, que és un espai més informal, on vosaltres podreu anar a parlar amb les escoles més de tu a tu i podreu anar mirant els vídeos i anar parlant amb les persones que han elaborat els vídeos d'aquest any i així compartir dubtes, neguits, experiències, etc. En el moment de contactes teníem la intenció de projectar, no sé si ens hem sortit, de posar un vídeo sense fi amb tots els vídeos que s'han presentat aquest any, però no ens arriba el wifi, han canviat de sala en l'últim moment i per tant no ens arriba el wifi en aquesta sala. Llavors, no sé si ho han acabat de solucionar, no. Pues no podrem veure aquests vídeos sense fi, però si entreu a la pàgina web estan tots penjats. D'acord? Hi ha un tercer bloc també que es diu Espais de conversa. En aquests espais es tracta d'escoltar algunes escoles que han presentat un vídeo al llarg d'aquests dos anys, i el que es pretén amb aquest espai és fer aflorar la seva reflexió sobre l'experiència en aquest projecte, a partir de diverses preguntes que com a membres de l'equip docent de l'ICE i de l'UAB els hi hem preparat. I finalment hi haurà un quart bloc on es realitzarà la conferència que s'anomena Donar a veure, a càrrec de Laia Colell. No sé si la coneixeu, Laia Colell és una de les fundadores del ABAOAQ, associació cultural dedicada a projectes que vinculen art i educació amb la implicació activa de creadors i docents. Us recomanem, fins aquí les quatre grans blocs que hi ha al programa, llavors us recomanem que mireu el programa que teniu a la carpeta, que ja ho heu fet, on us diu quan es farà cada cosa, l'horari i les sales estan indicades. Si no trobeu les sales, preguntem i us ajudem. El que sí que us demanem és que intentem ser molt puntuals amb l'horari, per tal que tot funcioni a l'hora. En el full del programa, també a sota de tot, hi trobareu el codi QR per tal de poder fer l'avaluació de la trobada més directament i així no esperar dilluns que us enviïn l'avaluació telemàtica. Però la gent que no ho pugui fer, dilluns se'ls enviarà un correu amb l'avaluació telemàtica per tal que la pugueu complimentar. I això ens ajuda molt nosaltres a reformular les jornades l'any que ve i a tenir-ho en compte. La vostra opinió és molt important. També recordar-vos que podeu escriure els vostres comentaris i idees de la trobada d'avui a través del Twitter, Innova per Aprendre, i a través del hashtag que estava posat a la presentació, no sé si ho heu vist, i en el programa també hi és, Mirades de Mestres i CUAB. D'acord? Sigueu benvinguts i benvingudes a la segona trobada de Mirades de Mestres.